Pablo viatja pel món. Hi havia una vegada un nen que vivia a la selva. Es deia Pablo. Ell, des de petit, volia ser aventurer perquè de petit li agradava investigar les coses de la natura. Un dia, passejant per la selva, es va trobar una màquina del temps i com el Pablo era tan curiós, es va apropar a la màquina del temps i hi havia un botó que posa viatge per món. El Pablo va tocar el botó i va viatjar a Egipte. Era molt diferent a Canadà i va ficar en un faraó i va veure un símbol d'Egipte i va anar a una piràmide. Per segona vegada va tocar el botó i va anar al a Londres i va visitar a Big Ben. La gent parlava en anglès. I es va pujar a London Eye i va anar a una parada de metro que es deia Batman i després va visitar les altres parades de metro. També va visitar molts països més: Mèxic, Xina, París, Japó, Austràlia i Brasil. Va anar a la màquina del temps i va pulsar el botó i va aparèixer a casa. Vete aquí vos.